Torelló ja ho té tot a punt per celebrar una nova festa major. A partir del 26 de juliol, el municipi acollirà una gran varietat d'activitats que es prolongaran fins al 2 d'agost, amb la ja tradicional catòlica, que tancarà el programa de la festa major. Enguany hi ha diverses novetats, entre les que destaca l'espectacle de Mannequin's Peace, de Campi qui pugui, i també la Fura dels Baus, a més del canvi de l'orquestra clàssica. Aquest any, en lloc de la Meravella, torna a venir els Montgrins després de molts anys. Continuem també amb el circ als jardins, el circ que combinem amb alguna altra activitat que també fan deixebles, també de taller de circ, que en comptes de fer concert aquest any fan taller de circ, però també estarà allà. El fotoclip també canvia de format. Aquest any el fotoclip, en lloc de fer allò que feien de passar imatges amb música gravada, aquest any serà més espectacle, serà música en directe amb en Josep Maria Cols i amb la Mireia Mola fent de mestra cerimònia, és una actriu també torellonenca. La porronada infantil inaugurarà els actes de la Festa Major de Torelló dijous 26 a 6:45 de la tarda. Una porronada que anirà acompanyada de la 25a Festa del Batre i la Civada. Començarà la porronada a les 8 del vespre, com cada any, i aquest any, un cop s'ha acabat la cercavila, hem canviat, en comptes de fer la Festa de l'Espuma, farem un concert de versions, perquè vèiem que la Festa de l'Espuma no acabava d'agradar, i per variar una mica, d'un grup que es diu Pelat i Pelut, que són d'aquí Osona, de versions, i després música fins a l'hora d'anar a dormir. El diumenge 29 es farà el famós torneig de vòlei a partir de les 4 als Jardins Vicenç Pujol, que també hi haurà creps a càrrec del Galliner, i també allà als mateixos jardins, a partir de les 5, hi haurà el taller del circ per a nens i infants. Dilluns 30 de juliol, com que veiem que a Torelló hi ha molts gustos musicals, aquest any s'opta per al reggae, i a partir de les 7 de la tarda, també als Jardins Vicenç Pujol, farem Camparella Roots en Cookie de Rasta amb el col·lectiu High Club Sun, que són de Sant Pere, i aquest passat juny també van fer allà reggae durant una tarda, una jornada de reggae. Enguany es celebren els 15 anys de la creació del grup Xarxa de Torelló i per celebrar-ho es presenten tres espectacles. L'Illa del Tresor, L'Estiu és un musical i de cara al setembre també s'estrenarà El missatge a l'ampolla. Estem molt satisfets del treball que hem fet durant aquests 15 anys i sobretot del recolzament que hem tingut des de la Regidoria de Cultura, perquè evidentment sense un teatre com el que tenim a Torelló doncs no es poden fer aquestes tasques. Però aprofito la benentesa perquè això pugui continuar i per tant que el teatre pugui anar més enllà, que no es quedi només amb el que tenim, sinó que el teatre doncs, puguem competir amb altres teatres que hi ha a la comarca amb tots els serveis que es pugui donar al públic. Dijous de porronada, divendres i dissabte de concerts s'habilitarà un nou espai anomenat Punt Lila que estarà situat al costat de la barra de deixebles. I bàsicament consistirà si algú té una agressió sexista de qualsevol tipus, també poden venir per raons homòfobes o el que sigui, d'aspecte, el que sigui. Podran venir, som unes quantes noies que estem allà formades per ajudar les víctimes i si és molt necessari, que esperem que no, fer fora algú de la festa. També s'habilita un número de telèfon que veiem en pantalles que estarà disponible tots els dies amb l'objectiu que tothom pugui gaudir al màxim de la Festa Major de Torelló.